Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Bon dia des de Beniparlem. Avui coneixerem alguns dels errors més comuns que cometem quan parlem en valencià i tractarem de passar alguns barbarismes propis del valencià informal al valencià formal. Endavant! A casa meu el valencià sols el sentia babalar i sí que pots imaginar com el parlava als 13 anys, molt mal. Tot i que sempre n'hi ha la línia, si això no es mama a casa la cosa aquesta no avança. Donem la benvinguda a Iñaki i a Alberto. Iñaki, tu eres de Cantàbria i estudies per a auxiliar d'infermeria. Creus que el valencià et servirà per al teu futur treball? Sí, clar, més així. Jo també ho pense, i més o menys has anat a classe de veu de valencià. Sí. I Alberto, tu eres de Borriana i graduat en comunicació audiovisual. Com estàs? Bon dia, Aina. La veritat que molt bé. Un poquet nerviosos, perquè és la primera volta que estem així en un programa de ràdio, però bé, amb ganes. Perfecte, és normal estar un poquet nerviós, però sempre que es puga controlar no hi ha cap problema. Jo voldria saber quina part de la normativa del valencià vos sembla més complicada. Per exemple, a Iñaki, a tu què et costa més del valencià? Els pronoms febles... Els famosos pronoms febles... Sí, i algunes paraules que encara no terminen de... Encara que no acabes de controlar. Això, sí. És veritat que en els primers cursos és difícil els verbs, conjugar bé els verbs, acabar i tots aquests verbs. I Alberto, per a tu què és el més complicat? Sense dubte, jo crec que és la part escrita, sí? La part de redacció, perquè moltes voltes penses que ho estàs fent bé i després a l'hora de la correcció te dones compte de que no ha anat gens bé. L'expressió escrita és complicada, però està bé que si la millorem en valencià també l'estem millorant en les altres llengües que coneixem. I en canvi, quin és l'aspecte que més fàcil vos pareix del valencià? Que vos pareix així fàcil? Les expressions. Les expressions? Sí, més naturals. No ho sé, ara, com dir-te, però... Mare meua. Sí. Això me sale, sí. Les expressions fraseològiques, les interjeccions... En realitat és molt útil perquè és el que més utilitzaràs després en el teu dia a dia, clar. I Alberto? Bé, doncs jo crec que és la comprensió lectora és el que millor se'm dona. Pensant en les proves, és veritat que la comprensió escrita no és difícil. Ja. No és difícil, tampoc seria difícil per a Iñaki perquè, com que ja parleu altres llengües romàniques... A mi m'agrada molt. Llegir en valencià? Sí. Sí? I abans d'estudiar-lo, Iñaki, abans d'estar en contacte amb el valencià, coneixies que així parlaven valencià i quina opinió tenies? No, res. Jo vaig aprendre valencià en 6 mesos. En 6 mesos? Sí, i vaig anar a l'exam de la Junta Qualificadora elemental fa 9 anys. Ostres! Només arribar en mig any, arribes i ja et prepares per al B1, que era l'elemental. Això, 6 mesos. En la Junta Qualificadora. Molt bé. Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. I Alberto, tu estudies altres llengües o has après altres llengües a banda del valencià? Imagine que castellà també en parlaràs. Efectivament. A més, durant batxiller vaig estudiar anglès i em vaig certificar en un B2 al fin. Ja és. Al fi i al cap ja és. Perquè en la universitat és com que te ho demanen per a poder finalitzar el grau. Sí, ara ja crec que comencen a demanar el B2. I has fet Erasmus? No vaig poder perquè com va vindre el Covid, ens va xafar a tots. Ostres, però, sí. Eres alumne universitari del temps de la Covid. Aquells temps van ser horribles. Aquells temps de fa tants anys, I, Alberto, eres de Borriana i eres d'una falla? Efectivament, sí? Perquè si eres de Borriana... Soc molt fallero, sí. De quina falla? De la Societat Club 53. Del Club 53? Sí. Em sembla que guanyen molts premis, no? Els del 53. Sí, ens ha agradat molt anar a pel primer premi, sobretot en la falla major. Sí, i ara era un aniversari del 53? Sí, l'any passat van fer el 50 aniversari del club. Perquè primer es va fer el club i després es va fer el que és la falla. Iñaki, en els teus treballs que has tingut fins ara, t'ha tocat utilitzar el valencià? Sí,
Sí. Sí? Sí. He treballat en casino, Sí. saló de xoc, Sí. i sí, molts clients me van a parlar en valencià i jo vaig a tenir que parlar amb ells. Ahí hauràs d'haver parlat molt de números en valencià, no? De xifres. Sí. Doncs sí, ja t'haurà servit per aprovar-te. Però se m'ha fet difícil. Hi ha estonetes que, Què et costa? Sí, T'ha costat? sí. Ara ja, poquet a poquet, mentre estudies auxiliar d'infermeria, et pots anar també millorant el més o menys sí, valencià. perquè tenim dues assignatures de valencià. Sí. I bé, m'agrada molt perquè vaig a poder fer-ho, no deixar abans Els coneixements Clar, que ja tenies. clar. Clar, i parlar de totes les qüestions d'anatomia, de fisiologia en valencià, en aquestes assignatures. Molt bé. I a la carrera, Alberto, tu has tingut assignatures en valencià a la Universitat de València en comunicació? Moltes assignatures en valencià. De Sí? fet, quasi el 50% Ah. de les assignatures han de ser en valencià. Almenys en la Universitat de València, en el meu grau de comunicació. Ostres, a la Facultat de Magisteri també, però no sabia També. si audiovisuals era així també. Sí. Aleshores ja així amb un bon nivell. Havies entrat alguna vegada, sí, a les estudis Van vindre, d'apunt? el primer any del grau van vindre i es van fer una xicoteta excursió Sí. i van vindre el que és la meva classe i ens van passejar damunt i avall, però com això és tan gran, És la enorme. veritat que ja ni me recordava a esta zona ni la haveu vam xafar. Doncs sí, és una fortificació. Te ho imaginaves així de gran, tot això, de la No. tele pública valenciana? No, sí que és gran, sí. És enorme. Bé, si vos pareix bé, passem a un joc. Juguem. Vos avellis jugar? Bé, Perfecte, sí. Sí, Vinga, va. No és competitiu, Anem. però vinga, va, passem a jugar. Ben i parlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Monferrer. Este joc consisteix a fer preguntetes sobre barbarismes. Aquestes paraules que per interferència d'altres llengües diem malament en valencià. Ara vos llegiré unes frases i a veure si sabeu identificar-hi els errors. Farem una ronda i cada vegada li tocarà a un de vosaltres. Però si falleu, passarem al següent. D'acord? Esteu preparats? Molt bé. bé, vinga. Sí, més o menys. Aleshores, en cada oració que llegiré, vos faig memòria que hi haurà dos barbarismes, dos errors, que poden ser lèxics, és a dir, una paraula concreta, o poden ser barbarismes sintàctics, que estan com en l'estructura, que no són d'una paraula concreta. Són paraules que no són pròpies del valencià, però que utilitzem per interferència, sobretot per interferència del castellà. Alberto, comencem amb tu. Estàs Bé. preparat? No ho sé, si estic preparat o no. Anem. Anem-hi. A veure, hem fet un encontre d'exalumnes i no hi ha hagut manera de lliurar-me de David. Doncs jo crec que encontre serà trobada. Molt bé, una trobada. I una altra, i no ha hagut manera de lliurar-me. Iñaki? Lliurar-me Perquè em lliure. sembla Ah. estrany. Així tenim aquesta qüestió, que lliurar és una paraula que existeix però així sona una mica estranya, no? Sí. Lliurar és entregar una cosa. I quan Ja. és de llibertat no es diu lliurar, sinó que es diu d'una altra manera. Alliberar. Alliberar-se. Quan és de passar a ser lliure és alliberar, alliberar-se d'algú. Molt bé. I lliurar és un lliurament, una entrega. Aleshores, hem fet una trobada d'exalumnes i no hi ha hagut manera d'alliberar-me de David. Si ho mirarem al diccionari seria, tot i que la paraula encontre existeix com a acció de trobar-se algú, no té el significat concret de trobada. És una paraula que no té un ús comú com a trobada. I reunió de persones amb interessos comuns, especialment amb vista a dialogar o a fer alguna celebració. Això sí que hem de dir una trobada de jovens, una trobada d'exalumnes. I vinga, passem a la segona oració. A veure, jo crec que està... A veure, sí. Iñaki, estàs preparat? Sí, però Si no- nerviós, perquè jo no... Si no t'ajudarà Alberto, que està en un nivell superior de valencià, pot ajudar-te. Molt bé. Cal prendre mides front a la poca ocupació que hi ha a l'hivern.
I la torna a llegir. Cal prendre mides front a la poca ocupació que hi ha a l'hivern. Cal prendre mides. Mides. Mides, veritat que no està bé, això et sona malament, que sí. Prendre mides no està bé. Com seria? No és medir, és? Alberto? Mesurar. És mesurar, no és medir. Aleshores seria prendre... Mesures. Molt bé. Cal prendre mesures i front a, això estaria bé, front a, ixa locució. Davant. Millor davant, correcte. Cal prendre mesures davant la poca ocupació que hi ha a l'hivern, però que podríem dir davant o podríem dir enfront de. El que no està bé és el castellà frente a, sinó enfront de. Enfront de. Front a no és correcte quan és sinònim d'enfront de. Ahí hem de dir enfront de o davant. Però sí que seria correcte l'expressió fer front a alguna cosa. Faig front a un problema, això sí. Però no que està enfront de. Ahí hem de dir enfront de. Aleshores, la frase correcta seria cal prendre mesures davant la poca ocupació que hi ha a l'hivern, no? Cal prendre mesures enfront de la poca ocupació que hi ha a l'hivern. Molt bé. Vinga, doncs va. La tercera, per Alberto, és esta. Vaig estar mirant cartells al taulell d'anuncis i vaig trobar un xollo impressionant. Lo del xollo, ja ahí em resulta, ja me fa saltar les alarmes. I ben saltades, i ben botades. Un xollo és molt col·loquial. Una oportunitat, no? Una oportunitat. També tenim una altra paraula per a dir un xollo, que existeix també en castellà i sí que la tenim al diccionari. Una ganga. Una ganga. Una ganga és correcte. No ho sabia. Què es podia dir? Al diccionari normatiu valencià apareix una ganga, està bé. Un altre element, vaig estar mirant cartells al taulell d'anuncis. Taulell? Al taulell, al tabló. Tabló. Paregut a tabló, però tabló ve de tabla, no diem tabla en valencià, diem una taula. Per tant, vaig estar mirant cartells al... Taulón? No. Tauló? Tauló. Tauler. Tauler d'anuncis. I vaig trobar una ganga impressionant. Penseu que aquestes preguntes estan fetes perquè vos equivoqueu, no vos sentiu que no sabeu prou, perquè és buscar l'error, per tant. Estan ahí fetes a consciència. Sí. Estan fetes a destorbar. Un taulell és o bé una peça de ceràmica, taulell sí que existeix, és o una peça de ceràmica del taulell. Nosaltres que som de per ahí per Borriana tenim taulelleres propet. I també pot ser una taula llarga des de la qual s'atén un comerç, el taulell de la botiga, no? Un taulell d'un bar, ahí és on normalment estan despatxant, no? Però el lloc on es pengen els anuncis és el tauler d'anuncis. Tauler d'anuncis. I xollo, tot i que ho diem, és veritat, en valencià col·loquial ho diem, no existeix en el diccionari normatiu valencià, però sí que existeix el verb xollar, que si no és que teniu animals no ho sabreu, perquè xollar vol dir esquilar ovelles. Aleshores, ahí, en principi no vos dediqueu, no? No, en principi no. A xollar, per ara no. En canvi, una ganga sí que està al diccionari. Vinga, va. Molt bé. Una quarta oració per a Iñaki. Nosaltres recolzem la iniciativa i, com no, ells no volen que hi participem. Recolzem. Recolzar, ahí t'han botat les alarmes. Donar... Bona. Estàs dient... No és... Donar, donen... Donar... És que ara pots... Suport. Donar suport, molt bé. Aleshores, donar suport és ajudar a algú, a una iniciativa. I aleshores, la persona que és ajudada sí que podem dir que es recolza, però qui ajuda dona suport. Bé. I torna a llegir la frase. Sí, per favor. A veure si trobeu l'altra interferència, l'altre barbarisme. Nosaltres donem suport a la iniciativa i, com no, ells no volen que hi participem. Esta és de C2, en realitat. Perquè així alguns guionistes a vegades també cometen este error. Com no? El com no l'he escoltat mai.
És el com no, perquè és un com o no, és com quan diem val, és com un calc del castellà, val, així com per a dir d'acord, entesos, està clar? Molt bé. Seria interferència, i el com no tampoc és genuí en valencià formal, hauríem de dir. I claro, i és clar, i ja sabeu, utilitzar una altra expressió. I si voleu ho dic més tècnicament. En castellà hi ha una paraula per a donar suport que és apoyar, no? Però també és la mateixa paraula que per a recolzar. Aleshores, ahí en valencià tenim un problema doble, perquè aquesta paraula apoyar en valencià és o donar suport per a qui ajuda o recolzar-se per a qui és ajudat. Aleshores, donar suport vol dir ajudar a algú amb alguna cosa i recolzar-se és ajudar-se d'alguna cosa. Per tant, qui ajuda dona suport i qui és ajudat es recolza en el suport oferit. I, com no, és un calc del castellà que hauríem de substituir en valencià formal per una estructura com ara clar, és clar, està clar, evidentment, com era d'esperar... Molt bé. I interessant. Vos ha servit alguna cosa? Sí. Sí? Clar. Bé, doncs ara, per veure també vosaltres com feu de correctors, vos posaré un trosset d'un àudio i a veure si trobem alguna qüestió que seria més del valencià informal i no seria tan correcta en un valencià formal, d'acord? És un fragment d'un humorista valencià. Operat, una molt bona, quan se'n venen amunt, que diu, qualsevol dia agarre la maleta i me'n vaig. Pues ves? Ves? Ahí heu detectat alguna cosa? Sí. Iñaki? Agarre. Agarrar és correcte. Agarrar és correcte, sí. Agafar o agarrar. Ah, clar, és que jo pensava en agafat. Sí que és veritat que quan escrivim o parlem de manera més formal és estrany que diguem agarrar. Tendim a utilitzar agafar, però tècnicament en el diccionari normatiu valencià agarrar també és correcte, però és un bon dubte perquè molta gent directament se ultracorregeix i és correcte realment. Alguna altra? La veritat, estic un poc perdut. Una xicoteta errada. En valencià col·loquial fem una cosa que és que no diem realment qualsevol, veritat? Com ho dius tu a casa, Alberto? Qualsevol? Ta mare et diu qualsevol dia pedràs el cap, diu qualsevol. Jo pensava que qualsevol era correcte. Qualsevol és molt correcte en valencià formal. Sí. Però Òscar Tramolleres, este humorista, ha dit qualsevol. Ah. Qualsevol és una paraula que en col·loquial diem, a Borriana jo crec que diem consebol. Consebol, sí. Consebol, en altre lloc diran qualsevol. Són paraules molt típiques que anem deformant dialectalment, no? Com el nosaltres, que nosaltres és la formal, però després tenim mosatros, natros, moatros, mojatro. Aleshores, la correcta en valencià formal és nosaltres. Les altres en valencià col·loquial sí que estan bé, també. Bé. Jo vos dono les gràcies per haver vingut, tant a Iñaki com a Alberto, i esteu convidadíssimes i convidadíssims a tornar, i els oients també, i ens veiem en un altre Ben i Parlem. Vos ha agradat vindre, Iñaki? Sí, moltes gràcies a vosaltres. A vosaltres per vindre. La veritat que sí que és una molt bona oportunitat i de que comptes amb nosaltres per a aquestes coses. Jo estic molt contenta que hàgiu vingut i Alberto, doncs, t'agradaria treballar a la ràdio? A mi m'encantaria. T'agrada la ràdio? La veritat que sí. Més la tele o més la ràdio? Són diferents, cada cosa té les seues cosetes, però la ràdio és un món que encara me queda per descobrir. Doncs sí. La carrera ja l'has acabada, no? Efectivament, aleshores sí. Tenim així un comunicador audiovisual. Un comunicador audiovisual, sí. Moltes gràcies, i ara per a tancar expliquem que, segons el model dinàmic de multilingüisme, aprendre llengües és un procés dinàmic en què les llengües que dominem i les que estem aprenent interactuen de manera constant. Per això és normal que apareguen els barbarismes, que no és roïn que apareguen. Per a aprofitar els beneficis cognitius de parlar més d'una llengua és essencial ser multilingües actius. Què vol dir això? Vol dir que no només hem d'entendre, sinó que hem de ser capaços de parlar almenys dos llengües, encara que ens hi expressem amb errors, que no passa res. Fins així ha arribat el Ben i Parlem d'avui. Esperem haver-vos entretingut i instruït, encara que siga una miqueta, perquè tota pedra fa paret. A reveure!
Gràcies. Adéu. Gràcies. Adéu. Beniparlem, un podcast per aprendre valencià amb Aina Montferrer.